anem a l'altra muntanya russa més familiar que trobem, que es diu Crazy Bats. Crazy Bats és una atracció que utilitza ulleres de realitat virtual per al seu recorregut. Quan vaig venir no estaven funcionant i simplement vaig pujar en una muntanya russa molt llarga, però tot a les fosques, així que aquí no tindreu un ride, però al sortir us explico què tal està Crazy Bats. I sortint de Crazy Bats, una Vekoma de l'any 88, que a partir de l'any 2000 aproximadament, suposo que la decoració interna ja no complia els estàndards de Fantasyland, i van decidir afegir-hi unes ulleres de realitat virtual. T'expliquen una història o t'entren dintre d'un món amb el qual tres ratpenats et mouen amunt i avall sobre un bloc de gel. La veritat és que està molt ben aconseguit, com el moviment de tot el tren encaixa molt bé amb la pel·lícula que estem veient a través de les ulleres, i la veritat és que crec, quan la vaig provar no funcionaven les ulleres i la vaig fer a les fosques, la muntanya russa està bé, però realment aquesta muntanya russa, les ulleres de realitat virtual li afegeixen un plus i la milloren. Així que ve per Fantasyland, jo crec que els més petits de la família ho deuen disfrutar moltíssim.